Poblet del Baix Empordà, amb una trentena d'habitants, Palau-sator d'origen romà, palatí i moròrum, segons apareix en uns escrits de l'any 878, es troba en plena plana riallera del riu Daró, molt proper a l'Estany de Pals. Al nucli medieval s'hi accedeix per la Torre de les Hores, a través del carrer del Portal, fins a arribar al centre del poble presidit per la plaça del Castell. El seu nucli medieval, amb els carrerons característics d'aquesta època, encara s'hi poden veure restes de l'antiga muralla i la torre de l'antic castell, que des de l'any 1380 a 1600 va pertànyer al secretari de Pere el Cerimoniós i a la seva descendència. L'església de Sant Pere, romànica del segle XII amb remodelacions posteriors fins al segle XVII, és un monument protegit que forma part de l'Inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya, que es troba fora de l'antic nucli fortificat de la població, però així mateix al seu temps fou fortificada i encara en conserva alguns vestigis, com ara les espitlleres que s'hi poden veure. I finalment fou restaurada el 1943, segons es pot veure en aquesta placa junt a la porta d'entrada. Fou erigida als segles XII-XIII i complementada amb les capelles laterals als segles XVI i XVII.
I amb la visita al Museu Rural donem per acabada la visita a Palau Sator.